Soc Carla Juncà i estic de cap d'obra. Estem a Martorelles, és un poble petitet, però sí que és un poble que té força afició i moltes entitats culturals i promou la cultura. Ells el que volien els arquitectes amb aquest projecte era integrar una mica tot l'edifici. Com que és un poble que és molt proper a la serralada de Marina, doncs volien que quedés una mica integrat amb els voltants. Llavors per això han optat més a usar materials que agafen més el color sauló, una mica de vegetació per donar-li el verd igual que la muntanya, i això són les característiques principals de l'edifici com a tal. El que és les façanes, el que són les costelles en el sentit transversal, són totes llavors les façanes són amb acer Corten, i llavors per dintre porten una capa, una làmina transpirable, i que és la que li dona també la impermeabilitat a la façana. Com a fet destacable podem dir que la coberta, que és una coberta enjardinada, no la seva totalitat, però sí el 50%, podríem dir, que amb aquesta el que aconsegueixen és donar-li un punt de verd des de l'exterior, i a part també és un sistema que ajuda a aïllar més l'edifici per la part superior. Nosaltres de la part exterior vam fer tot el que és l'urbanització d'aquí davant, tota la placeta de davant, que està feta amb sauló sòlid, que no deixa de ser un material ja granular, que seria un paviment de terra normal. El que sí que porta són uns additius per donar-li també més consistència i un acabat més durable. A darrere sí que ja veureu que hi ha totes aquestes escales que són com de gavions, que són per donar-li la sortida cap a la part posterior. S'ha treballat bastant en la part sostenible, evidentment té les plaques fotovoltaiques que no només abasteixen aquest edifici, sinó que la seva intenció és, amb el sobrant de l'energia que generen, poder abastir l'edifici que tenen al costat, que és també municipal, i també apostar una mica per això, que mirar amb la coberta jardinada, que també ajuda a aïllar, que no tinguis tanta necessitat de generar refrigeració a la sala.